això, les flors... Ara això sí que ens cal una mà. Les flors es poden amanir. Amb amanides són molt fortes per pair, però les pots amanir també. Ui, per això és potent, eh? Sí, és potent, és potent. Mare de Déu. El dia de Sant Jordi vindrà una noia de Girona que farà plats amb flors. Ah, sí? La Yolanda Bustos. Molt maca. La Yolanda Bustos. Una amiga nostra. Doncs vinga. Molt bé. Vinga. Adéu-siau. Fins ara. I aquesta és el pobiamenta. Bona olor. Molt bona olor. Però ja, a mi saps què m'encanta? M'encanta això, l'alfàbrega. No, això és la menta. Perdona, això és menta. M'encanta com olora aquesta, eh? Me falta l'alfàbrega. I aquesta és la menta que falta. Doncs olora una mica com alfàbrega, això. Sí, són tots... Com olora, Noel, l'olor que fa. Oh! L'olor que fa. Perdó, l'olor que fa. Correcció. I si vols mal olor, aquesta, la ruda. I això què és? Menta de te, menta de te. Però no olora molt menta. Menta xocolatera, l'has de tocar, perquè aquesta és com a dissols amb aigua. Oh, aquesta fa una bona olor. Aquesta és la menta. Olora la càmera. De fer caipirinyes, aquesta de fer caipirinyes i tot. Ah, exacte. Sí. Mojitos. I aquesta és la del te. Toca-ho una mica, ja veuràs, et xafo un així. Ara t'agafarà la... Veus? És que... I és barreja de menta i xocolata, efectivament, sí, sí, eh? Sí. Força, eh? Oh, quina bona olor! Has vist com té bona olor? Sí, perquè aquesta no la desprèn tan fàcil com l'altra. Oh, m'encanta! I aquesta segur que també t'agrada molt. Quina és aquesta? A veure, tu ara. Oh, llimona! Maria Lluïsa. Llimona. Tinc gust més de llimona. M'encanta aquesta. Però això ho veneu també, Pere? Ho tinc, sí que es ven, però aquestes concretament les tinc en el meu hort. Com a hobby, perquè m'agrada molt. I les feu servir per cuinar a casa? Sí, per si un dia algun vol. Sí, per donar-li un toc, etcètera. I això ho planto ara, però aquestes són les úniques que m'emportaré. Aquesta és la ruda, aquella que és abortiva. Sí. I llavors aquesta és l'eneldo. Què vols dir que és abortiva? Que abans ho feien servir per avortar. Ho dius de veritat? De veritat, la ruda és avortiva. I què feien, com una barreja? Sí, feien una molt forta, la prenia molt forta i això diu que... Sí, sí. Les dones ho feien servir, clar, buscaven coses. I aquesta és la que fa pair tant, el pobre augmentar. Clar. Aquesta fa pair molt. Fixa't tu. Però aquesta torna a ser com la de la xocolata, que suposo que si la toco... Sí, sí, t'agafa més. No, agafa una mica i una fulla i la xafes, ja veuràs. Sí. Totalment. Totalment. I això que m'escoltes, per menjar, per menjar vosaltres. Per ara ja. Però mandarines, que ja s'acaba això, no? És que encara n'hi han, per això te l'he seguit portant, perquè a tu et va agradar molt i n'he portat més per vosaltres. És a dir, és una varietat que n'hi ha tot aquest mes i l'altre, que se n'heu hagut portat. Vinga, quan falten 16 minuts perquè sigui la una del migdia, saludem el Pere Puigverd, que avui ens ha fet una paradeta maca, maca. Pere Puigverd, bon dia. Molt bon dia. Ple d'herbes aromàtiques està l'estudi de RAC1. Perquè així arriba la primavera, ja aviat ens vindrà, ja com la gent comença a recollir herbes per Sant Joan, per tant, comencem a avançar-nos. Però escolta'm, tot això ho tens a casa, tu? Sí, aquestes herbes, de fet, les he collit aquest matí, just aquest matí, abans de venir al programa, perquè em feia il·lusió que fossin fresques, el màxim fresques possible. I clar, hem estat ara una estoneta mentre vosaltres escoltàveu els anuncis tocant diferents herbes, la menta que fa una olor, i a més n'has portat de no sé quants tipus, sí, n'hi ha molts. Sí, n'he portat dos, quasi bé tres tipus. Una és la menta aquesta que a la gent li encanta per fer mojitos, per fer, bé, inclús el te normal. I llavors he portat menta de xocolatera, que és la menta que a Marroc fan servir per fer el te. Aquesta no es veu tant, és una menta... Jo no la coneixia, francament, eh? Té gust una mica de xocolata, una olor de xocolata. L'olor és molt especial, fa molt bona olor, molt bona olor. Em sap greu que a través de la ràdio no us puguin arribar aquestes aromes. Llavors una altra de digestiva, i llavors el pogueu menta, que és una menta que és també que fa pair molt, les dues són... Ja sabeu que ens podeu trucar avui per fer-nos qualsevol consulta relacionada amb herbes aromàtiques o amb qualsevol fruita o verdura, que vosaltres estigueu conreant a casa o simplement com a consumidors, que digueu, mira, últimament he vist un producte que tal, que no sé si és de temporada o no, ens podeu trucar al 902-47-700 i... Com sempre, tots aquells que truqueu, per un costat us emporteu un dels llibres que ha escrit el Pere Puigverd, Com escollir les millors fruites i verdures, i per l'altre sortejarem una passejada pels seus terrenys a Ventalló, on us emportareu al final d'aquesta passejada un cistell, no, una cistella, una d'aquelles caixes que ell entrega als padrins, que ja no sé quants en tens, ja, Pere. Mira, és que avui vull fer una sorpresa. Estan a la ratlla 2.000. Esteu a punt de tenir 1.000 padrins d'herbes fruiters. Llavors el que volíem fer...
és que, bé, la gent que es dongui d'alta avui i demà al Via Lliure, és dir, que es dongui d'alta en el nostre web, que és totalment gratuït donat d'alta, senzillament el que fas és pagar una avançada de la primera compra que faràs, i el que es donguin d'alta tindran de regal, que he portat cireres ja, però no aquestes, però igual que aquesta, la mateixa veritat, de 4 quibus de cireres. Mare de Déu, la generositat del Pere no té límits, eh? Us ho dic de veritat, que això que fa aquest home, jo encantada que ho facis, però que al·lucino. És la feina del pagès, no? Sembrar per recollir. Potser hi ha vegades que ve un mal temps i no pots recollir, però si sembres... I llavors, allò que, lligant amb el que deies, el client, el padrí... O padrina, sí. O padrina, número 1.000, així que em falten, jo no diré quants em falten, el que li toqui un 1.000 tindrà 8 quibus de cireres de franc. Mare meva! O sigui, que això està al caure, eh? Penseu que si us feu padrins aquest cap de setmana, per un costat tindreu aquests 4 quilos de cireres que us arribaran a casa totalment gratis, a banda dels encàrrecs que vosaltres feu. Vosaltres pagueu 50 euros, aquest és el preu per apadrinar un arbre, i amb aquest preu vosaltres li encarregueu al Pere les fruites i les verdures que vulgueu, i us les envia a casa. No cal que us gasteu els 50 euros d'una tirada, podeu fer diverses comandes. Però a banda tindreu els 4 quilos. I el padrí número 1.000, atenció, 8 quilos de cireres per fer la festa de la cirera. Estarà el testimoni en Víctor, perquè el Víctor ja és el controller, eh? És a dir, que ell ja sap com es fa, per tant, bé. El Víctor està encantat. El meu. El Víctor ja és padrí. Sí, no? I tant, i de tant en tant vaig tuitejant les excel·lències de la fruita i la verdura del Pere. Fas promos. Doncs aquí, aquest programa, de fet, ens fem ressò a la gent que... Perquè el consum de fruita i verdura, i avui, condimentades amb herbes, cada vegada és necessari que la gent... Vagi posant més a l'estat. I tant que sí. 902-477-700 per si teniu consultes, i sobretot apunteu-vos la pàgina web del Pere per si voleu apadrinar un arbre, és apadrinaunarbrefruiter.com, apadrinaunarbrefruiter.com, eh? Això ja està fet. Vinga, comencem per la menta, va, el que dèiem, els diferents tipus de menta. Per exemple, la piperita, aquesta l'has portat? No, aquesta no l'he portat perquè és una que es troba més difícil, però és, podríem dir que és com aquesta, que és com la que t'he portat. Sí, aquesta és la clàssica dels mojitos. És a dir, és una menta molt semblant, pots fer-ho amb aquesta també, però que és una de les herbes que es posen amb la ratafia. Saps què m'ha cridat l'atenció? Que algunes d'aquestes mentes, si no les toques... N'hi ha algunes que fan una olor increïble, molt intensa. De seguida que obres, has obert aquest petit tàper, uf, ja s'ha inundat l'estudi. Però d'altres, que les olores i dius, no fa olor. Sí. I això, en canvi, les has de tocar, no? Exacte. Això passa fins i tot amb molts vegetals. Una de les coses, la tomaquera mateix, fa un olor, però no tan fort. Però quan la toques... Llavors és com s'impregna aquest olor. És a dir, tu trenques aquests petits teixits, és allà on porten aquest perfum i s'alliberen, ja que ho porta més protegit. Però aleshores fas malbé la planta quan no, les toques, a veure, si així d'aquesta manera? Mica, no. Amb suavitat, en suavitat, tot tampoc... s'ha de tocar amb suavitat. Jo crec que no s'ha de ser brusc, eh? No tot comencem, en suavitat. No, sí, clar, no dia ens vam embolicant, no? No comencem. Escolta'm, aquestes plantes els hi ha de tocar bé el sol, sí, o no? Sí. Sí, per això són plantes que ara és quan agafen la gran força. És a dir, ara és quan totes intenten espigar per granar i llavors a l'estiu tenir la seva reproducció. Això, he portat un exemple d'aquestes cebetes, que fixa que és com una ceba, una miniceba, que això a vegades es serveix a les amanides, segons quins plats, el cibulet, el cibulet, no? Els cebetes. Doncs això, fixa, ara està espigant. I aquesta ceba que espiga, doncs d'aquí sortiran unes petites granetes, que això doncs allò ho sembres i te sortiran... Ara està amb una flor fantàstica, està preciosa, flor de fantàstica. Color lila clar. Que per cert, que avui em comentava un senyor d'un indret molt bonic d'aquí Barcelona, que es fan menjars de molta qualitat, i diu, jo me la menjo. La flor? La flor. Ha de tenir un gust fort, sí, per un això, gust fort, probablement. Exactament, sí. Ostres, tu, jo faig una recepta molt bona amb salmó i cibulet. Sí, també. Fantàstica. I el salmó també va molt bé. Digant amb el salmó, allò, que és l'eneldo. Ah, sí? No sé com es diu en català. L'eneldo. Marta, com es diu l'eneldo? Anet. Anet. Sí. Anet. Ah, això mateix. Anet. M'ha sortit. Saludem a la Marta, que ens vol fer una consulta. Marta, bon dia. Hola, bon dia. Des d'on es truques, Marta? Mira, jo des de Barcelona. Molt bé, què li volies preguntar al Pere? Mira, jo li volia preguntar al Pere si realment és veritat que quan cull la farigola per Setmana Santa s'aguanta més la flor que a les altres èpoques. És que precisament és ara que es té que recollir, perquè és quan està florida, acabada de florir. La flor està més verda, més forta. Si la cull més tard, aquella flor ja ha caigut. Ja pràcticament ja no hi ha flor. Per tant, és ara, per això em va venir l'idea de parlar d'aquestes plantes, perquè és ara com va haver recollit. A més, la farigola té una fama bestial. Molt. Ara, sobre el món de l'arboristeria, diuen que és
pràcticament un antibiòtic natural, això, molt, eh? I va bé per moltes coses. A vegades estàs malament de la panxa. No, no, sí. És maca i bé. Tu en tens a casa, Marta? Sí. No, jo a casa no, però vaig a un poble de Castelló, del Maestrat, que n'hi ha molta, i ara està tot rosat, ara per Setmana Santa, i és bueno, una guapada veure-ho, eh? A més, és que passes per allà i se sent l'olor, segons a quins trossos. Clar, són uns passejos bestials, eh? Sí, aromàtics. I quan estàs tapat i quan estàs refredat també va molt i molt bé. Doncs escolta'm, ja ho saps, ara és l'època, eh, Marta? Molt bé, doncs ho continuaré fent així. Gràcies. I la guardo sempre amb una bossa de roba. Sí, i que no li toqui el sol, que s'ha de deixar secar l'ombra, sobretot. D'acord, doncs moltes gràcies. Gràcies, un petó, bon Marta. Adéu-siau. A veure, continuen trucant els oients, després intentarem parlar d'altres plantes si que no, has portat. Si no, ho guardareu un altre dia. Maria, bon dia. Hola, bon dia. Tu diràs, Maria, des d'on es truques? De Pineda de Mar. Molt bé. També és per la farigola, que jo... Fixa't. Cada dia en dejú me prenc una infusió de farigola. Deus estar molt sana, tu, Maria. I jo la cullo, la seco a casa, la trinxo petitona, les floretes, totes... Tinc una feinada, però tinc per tot l'any. La poso en pots de vidre i la tinc a los armaris, i tinc per tot l'any. Uh-huh. Escolta'm, però això quant de temps et porta? Perquè si has molt, de trinxar-la... Molt, però tinc una paciència... Però no la cal, cullo... Ell perquè ho fas molt bé, tu, però jo guardo tota la planta sencera. No, sense arrencar-la, eh? No, jo tallo el que és la floreta. Flors, les vaig tallant, i llavors la poso en una bossa i a casa la vaig triant. Totes les hierbetes les trec. Carai. I una feinada. Però m'encanta. Escolta'm, tot l'any prenem farigola, fantàstic. Sí. Doncs tindràs... La poso un pos de vidre... tapadeta, sí. I vaig agafant i tinc per els meus nets, per els meus fills. És que va molt bé. I per mi, jo cada dia en dejú amb una llimona escorreguda i una mica de mel. Sí, doncs escolta'm, gràcies pels consells, Maria, i número 2 per tu, la Marta, que ens ha trucat abans, en tindrà-lo. Gràcies, Maria. Vinga, una abraçada. Adéu-siau. La farigola ja veig jo que tindrà protagonisme. Sí. El que passa que no sé si és fàcil que et creixi en un balcó la farigola. I tant. Vols dir que no és molt delicada? No, que si no està en un bosc? No, per això... Tu per què estàs allà a Ventalló? Jo et dic jo que a Barcelona... Aquí a Barcelona sí que creix. És a dir, ella vol, necessita sol i mínim cuidado d'una mica d'aigua, no necessita tanta aigua com la menta, però sobretot sol, entre sol i la tarda que faci ombra. Pensava que era més delicadeta. No, mira, fixa't. Aguanta molt. Ara de seguida passem més trucades, ja sé que n'hi ha, eh? Un momentet. És que volia comentar que el Pere ha portat algunes plantes dintre d'aquests tàpers transparents i d'altres en forma de test, i n'hi ha una que es diu la ruda, ruda, que jo no la coneixia, aquesta planta. S'utilitza per fer plats o pagès, per cuinar? No. A pagès és molt coneguda. La ruda és una de les, podríem dir, de les plantes més antigues que hi ha. Ja a l'edat mitja es feia servir per, com a planta abortiva. Com a planta abortiva? Presa una, així, amb molta quantitat, deien, jo no ho sé, que arribava a provocar l'abort. Però també va molt bé per calmar els nervis, l'estrès, és a dir, presa en poca quantitat, va bé per moltes coses. Llavors allà la coneixem, està com a planta salvatge també pels camps, però bé, també es pot comprar i la pots cultivar a casa. És a dir, el que va bé és que aquestes plantes totes tenen alguna cosa. A vegades també és una mica purgant. Cadascuna té les seves propietats. I algunes per moltes. I totes bones. Bueno, si la prens en gran, la frigola també presa amb desmesura, també no, pels nens tot, no va bé. Tot en excés s'ha d'anar en compte. Vull dir, tot dintre d'una mesura. Clar, la Maria ens deia, jo em prenc una infusió al dia. Fantàstic. Ara, prendre farigola tot el dia, no. Quan estàs molt angoixat, doncs una mica de ruda també va bé. Ruda. I després has portat una calmant, n'hi ha alguna per aquí o no? Així, tranquil·litzant. Bueno, és a dir, tranquil·litzant, bueno, podríem dir que totes aquestes que parlàvem, la menta també podria ser... Vols dir que tranquil·litza la menta, sí? Sí, jo la menta, el que no tranquil·litza és el te, però la menta ajuda encara. És a dir, hi ha moltes plantes que dius, bé, a nosaltres això... Per què ho fem servir? Perquè a vegades barrejar la digestió amb plantes, doncs que una podria donar un malestar, doncs presa amb aquestes, doncs va bé per tot això. I quina és aquella que tenia gust de llimona, que m'has ensenyat abans? Ah, sí, que té unes fulles la Maria petites. Lluïsa. Fa una bona olor, la Maria Lluïsa, impressionant. N'hi ha moltes, a veure, és que podríem dir que totes tenen alguna cosa, la camamilla, veus, aquesta no es fa servir per cuinar, però també... I tant, per infusions, sí, molt. Sí, sí. Per infusions, molt. La Maria Lluïsa no sé si és bona prendre-la abans d'anar a dormir, també, perquè també, crec que també és relaxant. També, sí, sí. Una mica d'infusió de Maria Lluïsa. I n'hi ha una que prenia el meu fill quan era petit i li anava, però fantàsticament bé, que no l'he portat, que era la valeriana. Home, i tant, mítica. Vinga, va, saludem a més oients, la Maria Pilar. Maria Pilar, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Maria Pilar, tu diràs. Sí, jo truco des de Tarragona. Molt bé. Estic molt contenta de poder parlar amb vosaltres. Ai, gràcies, Maria Pilar. Gràcies.
tinc una terrassa molt assolellada, sí. Toca el sol tot el dia, i tinc dues plantes de farigola que semblen tolles de nòvia. I llavors un romer preciós. Romaní, sí, però voldria saber que, quines altres plantes podria posar en una terrassa d'aquesta. Tenen les torretes molt grans. Que facin així, que facin bulto, diríem, eh? Aromàtiques. Aromàtiques i que ocupin espai. Per l'estiu, que es fa molt ràpid, és el pove aumenta. I no és anyívol aquesta, vull dir, la temporada no es moren aquesta? Sí, es moren. Seria una que duri tot l'any? Una que duri tot l'any és difícil, perquè amb el fred moltes es moren. El que viu tot l'any és el cibulet, però també l'hivern, si fa molt fred, el juny i l'hivern també totes espiguen, és a dir, que sí. Estiguin sempre és difícil, perquè inclús sí. La sàlvia viu molt de temps, la sàlvia sí. És bona, també sí. És una de les plantes que què aporta la sàlvia, Pere? La sàlvia, mira, jo crec que és una de les que ve per relaxar els músculs. Quan tens molta tensió, t'aprens sàlvia i va molt bé. No sé com vas de nervis, tu, Maria Pilar. Sí, jo, gràcies a Déu, molt bé. També ajuda a pair. Però, així en plan d'ornamentació i d'aroma... Doncs la sàlvia és molt bonica, perquè fa una flor molt bonica. Que aquí... Té un verd grisenc, sí, diríem. Sí, fa una flor molt bonica, sí. que ara... Està tancada, ara, Pere, la flor. Però fa de quin color és? Lilós. I es mor a l'hivern? Sí, però llavors torna a brotar. L'avantatge... Perquè, per exemple, la farigola i el romer, doncs, no es moren. No, però aquesta la sàlvia, no sé, Tarragona, potser allà a Girona ens ha mort, però torna a brotar. I ben morta tampoc, eh? No, queda una mica tuïda, però jo crec que a Tarragona queda sí que anirà. Queda així com fluixeta a l'hivern i després, bum! Què m'aconselleu, la sàlvia i què més? La sàlvia va bé, llavors també la camamilla també aniria bé. Camamilla, sí, també? Sí, també la menta sí que... I la camamilla fa floretes, també, La menta també es mor amb el fred, però per allà a Tarragona aguantaria. Sí, també sí, camamilla, menta i sàlvia. Ah, exacte. Sí. Bueno. Aquests són els consells, Maria Pilar. Moltes gràcies. Gràcies Marcos. Per trucar-nos, número 3, adéu, una abraçada. Adéu-siau, ens queda un minut i sé que hi ha més trucades de gent, perquè això de les herbes aromàtiques... Donem un altre dia. Té molta tirada, perquè jo crec que un altre dia... D'aquí Sant Joan encara podem portar-ne diferents. Ui, per Sant Joan també s'han de recollir herbes. Esclar, per fer barratafia. Exacte. Clar, i podem portar nous verdes, també. Nous verdes? Clar, perquè és un dels ingredients més bàsics de la ratafia. Doncs portes... Parlem dels ingredients per fer la ratafia. Sí, per Sant Joan. També, et sembla, sí, la propera vegada? També, sí, que porti ratafia, no? Ratafia també, sí. Molt bé, molt bé. No sé com acabarem amb aquest programa. Doncs fem el sorteig entre aquests tres oients que ens han trucat per demanar-nos consultes o per fer-nos recomanacions en aquesta secció amb el Pere Puigverd, i a veure qui s'emporta la passejada pels cultius del Pere. Vinga, Cristina, un, dos i tres. Vinga, remenem. El número 1, per variar, la Marta. Sembla que tinc una atracció cap al número 1. És que, clar, estic a RAC1 i és, vinga, sí, número 1. Sí, 1. Pere Puigverd, moltes gràcies, un plaer, fins la propera. Fins la propera.